Bé, moltes gràcies, companys, per tot això que heu muntat, per tota la feinada que hi ha aquí darrere, per no perdre la memòria. Jo volia dir-vos una cosa, que hem guanyat nosaltres, malgrat que tot es posa molt pessimista, hem guanyat nosaltres, és a dir, han guanyat els torturats, perquè en aquest moment el senyor Garzón ja no està en la tele, i en aquest moment la pitada, que és el lloc que va provocar les tortures, així de repugnant és el cas, ha sigut 10 vegades més alta en un camp esportiu. Per tant, hem guanyat nosaltres. És a dir, tot allò que vam fer, tota aquesta gent que vam patir, no oblidem que això és irreversible. El dolor patit, la detenció il·lícita, l'arbitrarietat judicial, la bestiesa que va ocórrer en gent que havia una Constitució que deia que s'ha de respectar la llibertat de pensament de la gent, eren gent que pensaven diferent de com pensava el pensament únic del seu moment. I aleshores, és que l'acusació va ser que eren membres de Terra Lliure. A veure, si no estic equivocada, Terra Lliure va desaparèixer per aquella època. És a dir, el 95. És a dir que, si pertanyien, ja era una organització que estava a punt de plegar. Per tant, l'acusació era senzillament que no volien que xiuléssim el rei, perquè va haver una preinauguració de l'estadi olímpic i es va xiular el rei. No! I van cridar al senyor Garzón, l'azote de los independentistes. I aquest home va decidir actuar d'una manera com si fos un estat policial. Encara ningú no li ha fet retre comptes, els torturadors tampoc, que jo sàpiga, no han estat jutjats mai, i per tant queden impunes la majoria d'aquells delictes tan espantosos que qualsevol demòcrata s'hauria de vergonyir. I sí que és veritat que és a tot arreu del món que aquestes coses passen, però no passen d'una manera tan impune com aquí. I us diré per què. El dia que vam presentar el llibre, i ho he dit moltes vegades, el dia que vam presentar el llibre que uns quants dels torturats van escriure, explicant la tortura que els havien fet, em van demanar que jo fes la presentació. I vam anar al Col·legi d'Advocats, que és qui ens va cedir el local. Jo estava asseguda just al costat del president, aleshores, del Col·legi d'Advocats, que era el senyor Eugenio Gay, que a més encara està en exercici, ara és un senyor molt important, que dirigeix moltes coses. Quan es va acabar la presentació, aquí en primera fila hi havia els torturats, i vam explicar què és el que havia passat, hi havia molt de públic. I quan vam acabar de parlar, el senyor Eugeni Gay, que tenia almenys uns ulls blaus molt grossos, estava tot sorprès i va dir el següent: escolteu, jo us puc dir una cosa, això s'ha publicat en un llibre legal, que té el seu depòsit legal, i és negre sobre blanc. Per tant, és impossible que el fiscal general de l'Estat, ja que es publica un delicte que està tipificat en el Codi Penal, el fiscal general de l'Estat no pot quedar quiet, ha de dir alguna cosa. O bé ha de dir que és fals i demostrar-ho, o bé ha d'iniciar una investigació. Doncs encara ho esperem. És a dir, i això no ho pot dir qualsevol, ho pot dir el president del Col·legi d'Advocats de Barcelona, que no era un nano que passava per allà, era un senyor amb responsabilitats. Això no s'ha fet mai. Estrasburg és veritat que va donar la raó als torturats, perquè no hi havia volta de full, és a dir, evident, havien detingut il·legalment i havien torturat. I això és delicte les dues coses, la tortura, que està tipificada en el Codi Penal. Bé, doncs, després de 20 anys, hem tornat a fer la pitada, ha sigut una xiulada fantàstica, ha sigut 10 vegades més gran que hauria estat aquella, hem caricaturitzat el rei, hem tret carotes d'elefants, l'hem tornat a xiular, malgrat que la senyora Aguirre, la còlera de Dios, ens hagi comminat a callar perquè l'himno nacional és sagrado. I jo li recordo que no existeix l'himno nacional. Hi ha una cosa que es diu marxa reial i Espanya no té himne. Si voleu la definició d'himne està al diccionari i estem en un lloc de llibres. En Espanya no hi ha himne, hi ha una marxa. I les marxes no són himnes, són marxes. És una marxa reial, no és un himne. Per això no té lletra. Els himnes en tenen de lletra. Bé, és igual, està composa com la mama. Però el cas és que tenia tant terror a la xiulada
que va fer que es dupliquessin les xiulades. Moltes gràcies, senyora Aguirre. El senyor Garzón va tenir torturat perquè li feien por les xiulades. No dic moltes gràcies, senyor Garzón, perquè va ser un canalla, però sí que dono les gràcies al temps que ha permès que la xiulada hi fos. Per tant, hem guanyat nosaltres, han guanyat els torturats. Ara bé, ni nosaltres podem oblidar, ni ells podran oblidar mai. Però aquell poble que permet que li arrebassin la memòria és un poble que me sent. La memòria no es pot esborrar. Recordeu que en aquella famosíssima novel·la d'Orwell que es diu 1984, l'ofici del protagonista és esborrar les notícies del dia anterior. Vosaltres sou periodistes. Imagineu-vos que un de vosaltres tingués per missió agafar els diaris del dia anterior i rebre un informe que és allò que s'ha d'esborrar i canviar per una altra cosa. Perquè cada vegada que canvia d'humor o d'idea el govern del gran hermano, doncs que no quedi constància que han dit una altra cosa. Imagineu-vos això, aquest ofici existís avui, com estaria content el Rajoy, com estaria content el Zapatero, quan diu respetaré l'estatuto, quan el Rajoy diu jo no subiré l'IVA, quan diuen aquestes mentides tan grosses, estaríem contents de que algú esborrés els diaris, perquè els diaris, mira, les paraules se'ls emporta el vent, però els diaris queden imprès i estan a les hemeroteques. Bueno, avui dia també la paraula també està guardadeta, però és diferent, no? És diferent la paraula oral. Doncs allò era un estat totalitari i ara el que nosaltres pretenem és que no hi hagi oblit, que no oblidem cap cosa, que no oblidem el Melitón Manzanas, que li van voler donar una medalla al Congrés perquè fue la primera víctima d'ETA i és el tio que més persones havia torturat de l'estat espanyol. I es va aixecar un parlamentari espanyol i va explicar què li havien fet a ell i com l'havia torturat aquell a qui pretenien donar-li la medalla. I, bueno, però és que és víctima d'ETA. Por tanto, es santo. Pues no, senyor. I el Garzón ha perseguido a Pinochet. Es bueno. I l'esquerra espanyola diuen, es bueno. Lo tenemos que... Bueno, doncs ara ell ha caigut per la traïció de seus propis amics i per l'enveja de seus propis amics i nosaltres hem continuat xiulant. I continuarem xiulant. I els nostres torturats continuaran sent homenatjats i continuarem que els nostres fills i que els nostres nets sàpiguen què va passar l'any 92 en Barcelona. I ho aconseguirem. I volem comptar amb vosaltres de la premsa, volem comptar amb vosaltres perquè no tots som vileses. No tots som vileses. Moltes gràcies.